Doncs el títol d'aquest taller d'avui, online, es tracta de presentar jocs motrius per nens, per jugar amb nens o perquè juguin ells sols, això ara també en parlarem, les diferents modalitats de jocs que presentarem, per cases amb poc espai. Si us fixeu, nosaltres hem posat aquí apenas un petit tot racó, després farem un efecte passadís també, la idea és que amb espais molt petits i també amb poc material, utilitzarem una pilota de tennis, uns coixins, potser unes mantes, que pot ser opcional, i un cubell d'escombraries perquè ens faci com de canasta, entre cometes, i una bossa, també buscat per aquí, amb molt poc material, poder realitzar jocs a dintre casa, motrius o psicomotrius, de moure's una miqueta, o de certa habilitat, o de coordinació, aquest tipus de jocs, per jugar amb nens. Val? Hem preparat unes quatre propostes, cada proposta té bastants jocs a dintre. Val? També els que hem preparat no només són jocs i activitats per fer, sinó també aportem algun plantejament de dinamització. Veureu que moltes coses són aspectes molt senzills, alguns potser no tant, però molts són coses molt senzilles, però la idea és com les dinamitzem, com les presentem i com fem un fil conductor d'aquestes activitats perquè sigui motivant per un nen. Vale? Per exemple, si fem botar la pilota i prou, doncs igual això no és molt motivant. Però si ho emmarquem dins d'una gimcana de proves, per exemple, que podem fer dintre casa, que és el que presentarem avui, doncs ens pot funcionar molt bé i pot ser bastant més motivant. Llavors, els jocs que plantejarem, les activitats que plantejarem, ja veureu que ho plantegem per diferents edats. Doncs això cadascú de vosaltres ho haurà d'adaptar, depèn dels nens, sobretot de l'edat, i també a vegades també les certes habilitats, perquè hi ha nens que són més bons en una cosa, nens i nenes que són més bons en una altra cosa, i a cadascú ho adapta, perquè unes proves per a alguns nens poden ser quan pots molt avorrides, perquè són molt fàcils, i altres doncs, poden ser molt difícils, depèn del que hem dit de l'edat, de l'experiència, de la coordinació i aquest tipus de coses. Però veureu que en general són coses molt senzilles, plantegem aspectes molt senzills, i que ho pot fer qualsevol nen, i sobretot és de forma divertida. D'acord? L'altre aspecte que ens trobem també, que ens arriben, és si participen els pares i les mares dins d'aquests jocs o no. El que plantegem és alguns requereixen més participació dels pares o completa, altres doncs, potser no tant, com plantegem una gimcana perquè per casa, que sí que està preparada abans, però que requereix, pot ser una miqueta més autònom. Hi ha alguns que depèn de l'edat, o pot ser mig-mig, o un rato d'atenció, un rato menys, perquè ens ha arribat, hi ha situacions de tot. Hi ha famílies que agraeixen jocs i activitats per fer-les tots junts, hi ha famílies amb les seves situacions, o pares i mares que igual tot el matí treballen, estan treballant online des de casa, i doncs, potser necessiten doncs, que alguns jocs siguin una miqueta més autònoms. Llavors presentarem una miqueta de tot i tot depèn de també com ho dinamitzem, com ho presentem i com ho plantegem. Val? Idees n'hi ha moltes d'un sol joc, com pot ser botar o saltar, es poden treure moltíssims jocs diferents. La idea és que cada família, cada un de vosaltres i cada una de vosaltres doncs, adapteu el que presentarem avui a les vostres circumstàncies. Recordem que això estarà gravat per si ho voleu revisar i després també tenim un document que el compartirem amb un resum de totes les proves i els jocs. També compartirem pantalla perquè per les persones que no veuen el directe, doncs ho puguin tenir també a la pantalla, ho compartirem, es pot posar en pausa i així es veu el document amb totes les proves i tot el que farem. Sí? La idea és, potser, en la mesura del possible, ara, doncs, presentar tots els jocs, en els pròxims 20 minuts, 25 minuts, potser, i després fer preguntes. Si algun joc, alguna prova no s'ha entès, jo les mostraré totes, o quasi totes, algunes són molt òbvies, però quasi totes. Si algun aspecte no s'ha entès, o es vol alguna aclaració, o es vol fer alguna aportació, doncs, jo ho faria d'aquesta manera o així, doncs, benvingudes seran. O si es vol que repeteixi alguna cosa o per l'estil. Vale? Doncs, el primer joc que plantejarem és pot anar dirigit a nens molt petits, podríem dir potser a partir de 4 anys, si s'adapta bé, pot anar dirigit a nens més grans, potser per adolescents no ens serviria tant,
però bueno, tot depèn com es plantegi i de la imaginació que tinguem. És el que jo anomeno la gincama del 10 a l'1. Després ho presentarem, compartim pantalla, el resum de tot. La gincama del 10 a l'1, i pot ser la gincama del 20 a l'1, pot ser la gincama del 7 a l'1, això depèn de com ho plantegem. La idea és que és una gincama amb 7 proves. L'únic que necessitem és com enfocar ara nosaltres la càmera, una paret llisa i 1 o 2 metres quadrats lliures al voltant, val? Que no hi hagi mobles ni res, 1 o 2 metres quadrats lliures, és l'únic que necessitem, i una pilota. Jo he fet una de tennis perquè és l'única que tinc, perquè amb el confinament doncs, m'ha costat aconseguir pilotes, però pot ser qualsevol pilota, sempre quan adaptem les proves. Val? El que més m'agrada en aquest joc és una pilota de plàstic així, potser no de mida de futbol, d'aquestes mitjanetes. Potser és la que més m'agrada, però bueno, la que tinc jo ara almenys és aquesta. I l'important és que voti. Es pot fer amb una pilota sense que voti, però doncs, algunes de les proves no ens sortiran tan bé o no les podrem fer. D'acord? Llavors és un joc, és un seguit de proves, i jo només faig del 10 a l'1, doncs la prova número 1 la faig 10 cops, la número 2 la faig 9 cops i vaig baixant. Doncs has de fer la prova del 10, i per la prova del 10 l'ha de fer 10 cops, ara veurem com ho farem. Si se supera, passem a la prova del 9. Si se supera, passem a la prova del 8. Són jocs mecànics, ja ho veureu, que repeteixen doncs, el número de cops que diu el número. Doncs, si és la prova del 10, 10 cops, si és la prova del 9, 9 cops, si és la prova del 8, 8 cops, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Evidentment, les de 10 cops són les més fàcils, la d'un cop és la més difícil, comparada a l'edat. Igual teniu nens que algunes de les proves són gairebé impossibles, però igual fer-la un cop, un sol cop, doncs igual sí que és possible. Insistim, aquí presentarem crec que unes 15 proves dirigides a totes les edats. Si són més grans, comenceu per algunes que no siguin més fàcils, o podeu fer 15 proves, 20 proves, això com cadascú vulgui, o del 10 del 20 al 10, igual no fer una prova un sol cop. D'acord? Doncs anirem a mostrar ara com fer aquesta primera prova d'aquesta gincama motriu a casa. Adaptarem la càmera. Intentaré veure si em puc veure una miqueta més gran. Crec que no. Bé, crec que se'm podré veure bé. Bé, crec que se'm veu bé. De què es tracta? Doncs el que hem dit, anar fent proves baixant del 10 a l'1 o dels números que nosaltres vulguem. Comencem per les més senzilles. Potser per un nen de 10 anys és molt fàcil, inclús de 8, però per un nen de 5 no ho és tant, un nen de 4 encara menys, un nen de 6 o 7, doncs depèn de l'habilitat que tingui. Comencem fent proves molt senzilles. La prova del 10, per posar un exemple. Doncs passar la pilota amb la paret 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. D'acord? Ara la prova se supera només quan es passa 10 cops sense que caigui. Si faig així i se'm cau, doncs haig de començar des de 10. D'acord? Si ho tenen nens molt petits, potser 4, 5, fins i tot 6, potser, doncs podem posar sempre un comodí. Si se'm cau un cop, no passa res. Això afegint les normes que anem veient, d'acord? I anem fent cada una de les proves. Una segona prova pot ser el mateix, però amb vot. Em vaig sense la pilota, doncs 10, 9 dels cops que jo cregui, contra la paret amb un vot. També per nosaltres els adults és molt fàcil, ja en veurem algunes que no són tan fàcils, ni tan sols pels adults. Un altre que fem és el mateix amb vot, però hem d'encistellar. A veure si pot veure bé, me la passo i haig d'encistellar. Me la passo quan vota, haig d'encistellar ajuntant les mans així. Me la passo i haig d'encistellar. Això el mateix, per exemple, si fem del 10 al 8, del 10 al 1, aquesta seria la prova número 7, ho hauria de fer 7 cops. Un altre, perquè pot ser, per exemple, la prova del 6, pot ser em passo la pilota, però me la passo encistellant, però sense votar. Seria així. Ara fallaria jo, hauria de començar des de 0. 1, 2, 3, 4, i evidentment, si són nens més grans, podem posar dificultats, doncs, amb una línia que ens marqui la distància des de la paret, igual més lluny. Hem de calcular
hem de calcular la força amb la qual es tira contra la paret. Si són més amics més grans, aquestes primeres proves són massa fàcils. Fem això amb aquest distància i perquè ens surti bé. D'acord? També depèn de l'altre, de l'espai. D'acord? Veieu que són proves també que no tenen un gran risc que la pilota se'n vagi molt lluny o pugui trencar alguna cosa. D'acord? Tornem ara, una altra, passem la pilota contra la paret en molt, però hem d'aplaudir abans d'agafar-la. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, o el número que li correspongui. Podem fer el mateix, però sense dubtar, ha de ser més ràpid. Aquí els nens inclús de 6-7 anys poden tenir alguna dificultat, a no ser que facin bàsquet, una cosa per l'estil, i tinguin bastanta habilitat ja passant pilota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, o el que toqui, d'acord? Podem fer una altra, em passa la paret i hem de saltar abans d'agafar-la. 1, 2, 3, 4, o hem d'agafar l'aire, per exemple, si són nens més grans. 5, si l'agafem al terra, hauríem de començar de nou un altre cop. 6, 7, també té un marc de distància perquè sigui més difícil i així anem endavant, d'acord? Aquesta podria ser, per exemple, la prova del 6, per exemple. També pot ser, per exemple, simplement votant. Potser que és més fàcil, però hi ha nens que no tenen molta motricitat amb el vot i no li surt gaire bé. Doncs hem de votar la prova del 8. Doncs votem 8 vegades. Si se m'escapa, doncs haig de tornar a començar des de zero. Aquesta prova, la recerca que té, és que sempre s'ha de començar des de zero si es calla un sol cop. Insistim, si són nens molt petits, es pot posar algun comodí, d'acord? O algun tipus d'ajuda. Un altre que tindríem, aquí ja comencem, potser algunes que són una miqueta més difícils, vaig a baixar la càmera, a fer algunes estirats, a veure si se'n veu bé. M'estiro a terra, crec que se'n veu. Sí, i m'haig de passar la pilota, per exemple, 5 vegades, si te'n vol el 5. 1, 2, 3, 4, 5. Puc fer el mateix per la prova del 4, però l'haig de passar i agafar-la amb la mà contrària, i passar-la i agafar-la amb la mà contrària, intercalant les mans. 1, la tiro amb la mà dreta, la tiro a l'esquerra. I se m'ha escapat, m'he de començar des de 0. Tiro amb la mà esquerra, agafo amb la mà dreta. Tiro amb la mà dreta, agafo amb la mà esquerra. I això és endavant. Evidentment, si és una pilota de tennis o petita, si no, i si el nen té la mà prou gran, potser per nens una miqueta més grans, si no, s'ha de fer la versió normal, que després de fer la pilota gran, és així el nombre de cops que podem convenir. Podem aixecar el cap i les espatlles una miqueta, però no l'esquena, l'esquena no val. Només el cap i les espatlles. Així fem una mica d'abdominals i ens quedem així. D'acord? A partir d'aquí, ja passem a les que són una miqueta més difícils. Inclús pels adults ens pot resultar difícil. Aixecarem una miqueta la càmera. D'acord. Fem, per exemple, la prova del 3, perquè ho és més difícil, o si són per nens més grans, i fem del 20, del 15, del 5, per exemple, i el mínim es guanya amb el número 5, per dir un exemple, doncs el que creiem convenient. Per exemple, passar 5 vegades la pilota, però com si fos un fronton, i la meva mà és la raqueta, d'acord? I no puc estar sense... no puc estar a colpejar, perdoneu, no puc agafar la pilota, si em parat l'haig de colpejar, d'acord? Ara ho mostrem, posem un llum un momentet, que se'ns ha apagat la llum. Millor el llum, d'acord? Doncs seria alguna cosa així com 1, 2, 3, 4, 5, i aquí superaria la prova. La podem fer més difícil intercalant les mans. També, fent que les mans s'intercalin, no podem repetir sempre la mateixa mà. 1, 2, 3, 4, 5. O el número de vegades que creiem convenient. Una altra variant d'aquesta prova és
Fent el mateix, però en una diana. Jo aquí, per exemple, agafo una bossa, pot ser un llençol, o si és possible un dibuix, o igual la paret té unes marques, i ens hem de colpejar la pilota i hem de donar a la nostra diana. D'acord? A veure si puc acostar que es vegi millor. Així. Un, dos, aquí hauria callat. D'acord? Per exemple, pot ser la prova del 3. Que és una mica més difícil. S'ha de fer 3 cops. Seguim. Un, dos, tres. Vale? Aquí hauria guanyat. O també es pot simplificar. És la prova del 5 i s'ha de fer 5 vegades, però ha de tocar la bossa només 3 cops. D'acord? 1, 2, 3, 4 i 5. Vale? I he tirat la bossa. Amb això tindríem la prova, una altra prova, que potser normalment són proves una mica més difícils. Vale? Ara tenim una altra, presentarem una altra, que aquesta sí que és un número baix, perquè és fins i tot difícil per nosaltres fer-ho bastant prou vegades. A partir d'una certa distància, això cadascú ho ha de valorar, passem la pilota, donarem una volta i anem a agafar. D'acord? Perquè és bastanta coordinació. No prometo que em surti a mi la primera, i potser tampoc a la segona. Vaig a provar-ho, a veure si em surt amb aquesta pilota. Veieu? No m'ha sortit. És una mica més difícil. Tirem la pilota, donem la volta i se m'escapa la pilota. Vale? No la provaré més, deixarem que cadascú a casa seva provi aquesta prova. Aquest és més difícil. Normalment, quan faig la gincama del 10 a l'1, aquesta és l'última i només la fa una vegada. Vale? Perquè igual que sortir 3 o 4 cops consecutives és una miqueta difícil. Vale? També es pot complicar encara més. Pots tirar-la, has de donar la volta, aplaudir un cop i agafar-la. Si la pots complicar molt, si són nens molt més grans o adolescents, i són proves on hi ha una miqueta més difícils. Vale? Perquè requereix molta coordinació, està molt atent i quan et gires, doncs està atent per agafar la pilota. D'acord? També hi ha algunes pilotes, una altra prova que es pot fer, amb aquestes no funciona, almenys a mi no funciona, perquè no se m'aguanta, és posar-la al cap, i llavors tot igual es poden aguantar al cap, i donar una volta sencera sobre un mateix sense que la pilota caigui. També pot ser un tipus d'objecte pla. Sense utilitzar la pilota, doncs podem agafar, doncs, no sé, per exemple, un paper, el posem al cap i l'última prova pot ser donar una volta sobre un mateix sense que caigui. Vale? Passa que un paper és bastant fàcil i no implica gaire res en aquest cas. D'acord? Doncs això són aquest model de gincama que jo anomeno del 10 al 1. És molt senzilla, té moltes possibilitats. Ara després us compartiré pantalla, veureu totes les proves resumides. Vale? També això quedarà gravat perquè veieu com ho he fet jo, com ho hem gravat nosaltres. Vale? I pot anar dirigit a diferents edats, des de nens molt petits, o potser molt petits no, però potser a partir de 4 anys adaptant bé les proves i posant algun comodí doncs pot servir molt bé. És ideal per nens de 5, 6, 7 anys i fins 8, a partir de 9 o 10 anys, 11 i 12 fins i tot, doncs s'han de posar ja les proves que són més difícils i potser es poden posar normes com mantenir una certa distància de la paret perquè siguin més difícils. Vale? O més difícils o plantegin una miqueta més de repte. El que tenen aquestes proves és que si un cop s'han après i es fan, doncs, per exemple, mentre estàs treballant, doncs, ara fes la... o algú està fent cuinant o fent alguna cosa, doncs, és una prova que sí que està bé que estiguin acompanyats els nens, però també tenen un cert grau d'autonomia, no requereix una atenció exclusiva per fer aquest tipus de proves. Vale? Passem a un altre tipus de joc diferent. Per el tema d'alguns jocs de relleu, molt senzills, i amb material que tenim a casa. Anem a comprovar primer que la càmera es vegi, agafi tot el fons. Passa com jo no em veig bé, tampoc, em veig molt petit. No sé fins a quin punt. Això ho posem així. Vale, el tirem més enrere. Les de l'armari. Vale. A veure.
Insisteixo que em costa molt veure. Bé, crec que es veurà que és suficient. Vale. Doncs, quines idees tenim per fer alguns jocs de relleus que les tenen aquí apuntades? Vale, doncs, l'únic que necessitem, en aquest cas, aquí la pilota ja no ens fa falta. Bé, potser sí que ens farà falta, però fer alguna manera amb pilota. Què necessitem? Coixins o qualsevol altre aspecte que ens faci d'obstacle. Els anem tirant per terra, els anem posant per terra, per exemple, així. Clar, depèn de l'ullar que sigui nostre per seguir, si pot agafar una part del menjador, depèn del que, el que tinguem. A veure que es vegi bé. Crec que es veu bé. Tirem una miqueta més enrere. Vale. Aquí és molt senzill, només és fer una cursa d'obstacles, crec que se'n veu des d'aquí, sí. Vale. Molt senzill, ens hem d'imaginar que això, cada un dels coixins d'aquests són cocodrils i la idea és passar a l'altra banda, que és a l'altra banda del passadís o del menjador o de l'espai que tinguem, passar a l'altra banda sense que se'ns mengin els cocodrils. Vale? Això, hi ha moltes variants que poden ser consecutives o poden ser depenent de l'edat. Vale? Pot ser normal saltant, tal qual. Vale? Al final no se'n veu. No. Tirem una miqueta més enrere. A veure si podem fer que es vegi una miqueta més. S'ha de veure mirar. Vale. El micro me l'aposto, tot i que es vegi, perquè se'm sentirà millor. Podem fer una variant també el peu coix. Per exemple, doncs així, 1, 2, 3, 4. Vale. I vaig saltant. També podem fer tipus xarranca. A cada coixí, moro, quan va entre els coixins, peus junts, moro, perquè aquests cocodrils no se'n mengen, peus junts, sense tocar el coixí, si no se'n menja el peu, moro, tanco, moro, tanco. D'acord? També puc fer tipus zig-zag, si són més petitons, doncs corre pel voltant, esquivant cada un dels coixins i torno. Vale? Així podem fer. També podem agafar, per exemple, un cubell d'algun tipus, si es veu aquí, sí. Hem d'ajuntar els cocodrils. Vale? Podem agafar objectes o per exemple, mantes, per exemple, això ho tenim més o menys tots. I hem de fer amb un cert temps, traslladar les mantes aquí dintre, doncs aquí es veu molt poc espai, però perquè realment aquí són, el que agafa la càmera de fons són 2,5 metres, o 3 com a molt, evidentment té un circuit més llarg, això és per donar una referència. Tinc aquí les mantes, per exemple, posades, no sé si es veu, sí, en una taula, i començo les mantes o el que sigui, o menjar el que sigui, doncs haig d'anar a peu coix, 3, 4, canvio de peu, 1, 2, 3, 4. Igual, després haig de fer el mateix circuit, saltant amb el conjunt normal, sense que els cocodrils se'n mengin, s'ha de menjar un cocodril ara, però bueno, i torno altre cop, doncs, com plantegem. I així anem endavant, anem passant les mantes d'un cantó a l'altre, fent passant els diferents obstacles. D'acord? També ho podem fer tipus les hamburgueses de número amarillo, no sé si ho heu vist, que és precisament posant els peus, els salvens, per dir-ho en llenguatge de nens, es troben als coixins. Tot el terra on són els cocodrils que se'n mengen, i per això el mateix. A peu coix, o com sigui, passes al circuit i passes els obstacles o passes les diferents proves. Vale? Això pel que fa a proves amb obstacles, que són molt... Només tenim un passadís. Aquí heu vist que ho hem fet només en 3 metres. L'ideal seria fer-ho almenys en 5, perquè sigui una miqueta més llarg, però això dependrà també molt de l'edat. Vale?
Presentarem encara dos aspectes més. Presentarem una gincama autònoma, s'ha de preparar abans, vale? Ho tindreu per escrit també, un joc de pistes a casa, també en perspectiva motriu. Què farem en aquest cas? A veure que se'n vegi bé. Primer, sí. Vale. De què es tracta? Agafem 5 o 10 papers, o les proves que vulguem fer, s'ha de ser creatiu, i les amaguem per diferents llocs de casa. Hi haurà dos missatges. Val? El primer, sempre hi ha el primer missatge que dirà vés un lloc en on el que habitualment doncs, hi ha un quadre, o menges, o dorm el gos, no només l'habitació, sinó un lloc concret a l'habitació. Vale? Per exemple, aquí tenim un, no sé si es veu ara, un armari, doncs ens referíem a l'armari, no? La sala de menjador sencera o el que sigui. Val? Un lloc concret on han de pensar on anar-hi. Pot ser una cosa molt evident, vale? o pot ser un aspecte molt més en forma d'endevinalla. Això depenent de cadascú, de nosaltres, el que s'ho vulgui currar o la inspiració que tinguem en aquell moment i també, evidentment, l'edat dels nens, vale? Perquè no sempre és tan fàcil entendre o decifrar l'endevinalla. Vale? Doncs el primer missatge que portarà cada paper serà on has d'anar a un lloc concret, val? On has d'anar per passar la següent prova. Vale? Però abans, però perdoneu, un segon missatge que dirà, però abans cal que, i aquí poses una prova. És a dir, el paper et dirigeix a un lloc, però et fa fer una prova primer i s'ha de fer la prova. Vale? També comentar que l'ideal, per això cadascú com cregui convenient, l'ideal és que l'última prova sigui portar-los on la fan els pares per fer potser un premi o no sé, alguna prova junts o el que sigui. Vale? I llavors, proves que es poden posar a cada paper que puguin fer de forma autònoma. Aquí hi ha exemples. Per exemple, es pot trobar part del paper, el paper lligat a una corda de saltar i es planteja que agafes la corda i fas 5, entre 5 i 15 salts o 30, depèn de l'edat i de l'habilitat, consecutiu sense fallar. Fer 10 abdominals o fer 10 flexions, o 5, o 20, el que creguin. Fes 10 salts tan alts com puguis. Doncs hi ha una sèrie de proves que es poden fer pel passadís. Corre pel passadís a càmera lenta. Corre pel passadís a peu coix. Corre pel passadís a peu coix, si abans era amb la dreta, amb l'esquerra. Corre pel passadís a 4 grapes. Corre pel passadís arrossegant-te, amb el melic tocant a terra. Corre pel passadís fent salts tan petits com puguis. Això seria, si se'n veu ara, seria els petits, si corres, va fent així, com un robot. Vale? Aquesta és la gràcia. I s'ha tractat de córrer, però fent salts tan petits com puguis. I després al revés, corre pel passadís fent salts tan llargs com puguis. Una altra prova, porta la mare o el pare, o el teu germà, o qui sigui, un got d'aigua, o posa la mà al gos, el que creieu. Una altra prova, fes-te el llit, aquí li podem posar un smile amb el missatge. Una altra prova, bota la pilota, es pot trobar una pilota, entre 3 i 20 cops, depenent de l'habilitat també. Val? Aquí no cal que siguin consecutius i si falla torna a començar, o sí, com cadascú plantegi la prova. Estigues quiet fent d'estàtua, d'un animal, d'una professió, un personatge, el que sigui, com a mínim un minut. Fes una postura de ioga durant un minut, si ho coneix o si ho ha fet alguna vegada, o no sé, se li pot deixar una prova, una foto o per l'estil. Fes 10 estiraments de cames, doncs no sé, pot ser així, o bé, si estàs estirat, doncs estira les cames i així endavant. Fes 10 estiraments de braços, va, doncs igual, pots fer, per exemple, pots posar-te així, el que creiem convenient, val? Una altra prova, fes 10 salts cobrint de mans i de... Fes 10 salts cobrint cames i braços, o sigui, salt típic així, 10 cops. D'acord? I de 10 vegades. Sembla, però no, però cansa, eh? Jo vaig fer els relleus o una de les proves amb la pilota, cansa una miqueta, quan estàs molta estona seguida fent-ho, cansa una miqueta. Vale? Si estàs molta estona, alguns poden cansar bastant.
Això pel que fa a aquesta gincama, que ara la... Aquí pregunten com es diu aquesta prova, això era el 24, sí, suposo que eren les proves de relleus. Val? Ara la repassarem totes amb un document escrit, també. Val, això pel que fa a la gincama autònoma, on els nens poden jugar de forma completament autònoma. Vale? Evidentment, cada una d'aquestes proves se li pot afegir el que vulgui, se li poden posar comodins, se li poden posar més dificultats, se li pot posar distàncies, se li pot posar no fallar ni un sol cop, es pot simplificar amb l'ajuda d'algú, el que sigui. Val? La gràcia és que fixeu-vos que algunes proves sí que són més originals, poden ser una mica originals, però moltes coses són coses bastant... Proves són coses que són bastant senzilles i accessibles tant a nivell de material com a nivell de nens com a nivell d'espai. La gràcia és com dinamitzar-ho. Si fem d'aquestes 20 proves que hem plantejat aquí, en plantegem 8 o 9, doncs un dia, al cap de 3 dies, 8 o 9 més, o la setmana següent 8 o 9 més, es poden repetir algunes, però d'aquesta forma més dinamitzada, buscant algú amb jocs de pistes, doncs és bastant més fàcil. I preparar això, si tenim, o teniu aquest guió i una miqueta d'inspiració a la nit anterior de fer pistes d'un lloc a un altre, doncs ja veureu que és bastant... es prepararà en un quart d'hora o 20 minuts. I la primera i la segona ja en 10 minuts ja tens preparada perquè pràcticament tu ho saps de memòria. Vale? Clar, ja seria que l'últim missatge, doncs no sé, per exemple, fes 10 salts obrint cames i braços com a prova i ves una fila parent a la mare. I per a la mare, doncs igual, no sé, ens posa una pel·lícula que li agrada o tampoc es tracta de premiar per premiar, però doncs com la... has acabat la gincama, doncs no sé, igual no el posem a rentar plats o a netejar-lo o a fer deures, potser, o coses per l'estil, igual pot ser, es pot donar alguna cosa, no? O el premi és val per un postre que t'agradi, o val per, o farem un joc ara tots dos junts, o el que sigui. Vale? Que això ja depèn del criteri educatiu de cada vosaltres. I la relació que també tenim amb els fills. Vale. Altres jocs, que aquests són diferents. A veure si se'n veu amb la càmera. Sí, altres jocs. Aquí necessitem són per famílies que tenen com a mínim 3 membres, ideal 4, inclús 5, per exemple, pare, mare, 2 o 3 fills, o avis, o parella, o el que sigui, vale? Mínim 3 membres, ideal 4 o 5, vale? Perquè és un joc de rotllana. És una miqueta més difícil, és per nens una miqueta més grans, els nens que són petits doncs poden tenir un comodí. Vale? D'aquest tracte estem enrotllant-ne, una mà, la que normalment l'esquerra, perquè la gran majoria de gent és dretana, normalment l'esquerra l'hem d'amagar i ens hem de passar la pilota al company, d'acord? Però com si la mà fos una raqueta, igual que fèiem abans amb el frontó amb la mà, així. Li passaríem així. I se m'ha escapat. Així la passaríem, d'acord? La pilota. I doncs quan l'altre que la rep, va passar igual si tu la reps així, l'estàs rebent, doncs igual l'has de passar a l'altre. Vale? És un joc bastant difícil, és per nens una miqueta més grans. Si tenim nens adolescents o ja a partir de 9 o 10 anys que tenen més habilitat motriu, doncs això pot funcionar, d'acord? Es pot fer inclús de l'una a l'altra, passant en comptes de passar la pilota amb pales, que es pot anar a la pilota superlluny, es pot passar amb la mà. Vale? Un, dos, un, dos. Entre dues persones o inclús en cercle, amb una mà darrere. Això és un d'aquest joc, l'he tret d'una recopilació de jocs, no me'n recordo com es diuen, ho tenia per allà apuntat, però són els jocs que utilitzen, o es diu, utilitzen els esquimals, tradicionalment no utilitzen els esquimals, dins dels iglús, que són jocs realment amb molt poc espai, que apenes estàs amb l'ullana i fan aquest tipus de jocs. N'hem dit alguns no gaires, ni tampoc els havia pensat igual d'enviar aquest document amb aquests jocs, però passa que la gran majoria de jocs són de força i de lluita. Llavors, igual no és el més convenient en aquests moments i per a la nostra cultura. Però hi ha alguns que sí que estan bastant en aquest sentit. Vale? Tenim també, havíem plantejat, el que anomenem triple salt. Això és molt senzill. Tenim el passadís completament buit, és un joc més competitiu, vale? I es tracta de fer 3 salts i a veure qui arriba més lluny, saltant 3 cops, qui diu 3, pot dir 5 o pot dir només un cop. És a dir, competició de salts, vale? Fem-ne un, fem-ne dos, fem-ne tres, igual si hi ha moltes diferències d'edat, un pot saltar amb els dos peus junts
l'altre pot ser saltar amb carrerilla, l'altre pot saltar peu coix, si hi ha molta diferència d'edat, per compensar una miqueta la competició, no cal plantejar-ho com a competitiu, sinó com una prova. Inclús ho fas cada dia, el salt, que això és l'ideal, mor la competició més que cap al germà o un company, mor cap a un mateix. Doncs mira, avui has fet 1,10 m i doncs pot posar una marca. El dia següent tornem a fer les proves de salts i golpes 1,15 m i la idea és anar avançant endavant. Vale? La idea és comparar-te amb tu mateix, que això és fet amb un educatiu, que és molt important, més que amb els altres. I així acostumem a utilitzar bé la competitivitat, que sigui per superar-te tu, que havia una miqueta més, i no tant superar el que tens al costat, perquè al cap i a la fi sempre hi ha algú que és millor que tu, doncs, en algun aspecte, si no és amb els salts, amb la força, i si no amb la relació amb els altres, i si no amb els deures o amb el que sigui. Vale? Llavors, el joc dels salts està molt bé i es pot fer cada dia, doncs, se li pot dedicar 5-9 minuts a fer la competició de salts, fas 3 salts, o fas 3 sèries de 3 i la que arribis més lluny queda marcada per l'endemà. I a veure cada dia com avances. D'acord? I finalment, després del triple salt, doncs un joc molt senzill. Molt senzill, que és encistellar. Anem a marcar. Traiem els cocodrils. I agafem, pot ser un cubell d'escombraries, o una caixa, o una d'això de roba, d'acord? Baixarem una miqueta el... Ah, així és el millor, vale? Molt senzill. Estan drets, doncs hem d'encistellar la pilota. Vale? Això pot tenir diverses versions. Aquí veieu molt fàcil perquè no la puc fer difícil perquè la cama no em dona per, no sé, 5 metres. Vale? Em dona per 2,5 m. Com a màxim 3, vale, d'amplada. Però aquí hi ha diverses variants. Pots agafar els cocodrils d'abans i fer bases. Poses 3 bases amb un de cocodrils o de coixins, vale, i pots començar per la que queda més allunyada, no sé si se'n veu, bueno, se'n veu una miqueta, i encistellar. Vale? O començar per la que està més a prop. Pots posar-vos a 3 bases, comença amb la que està més a prop, després la que queda una miqueta més lluny, després la que queda una miqueta més lluny, i fer joc d'encistellar. Vale? Fins i tot es pot dinamitzar el 21. Aquí, en aquest cas, si ets un passadís on no es pot trencar res, només en parets, es pot dinamitzar el joc del 21. No sé si ho coneixeu. Vale? Normalment, el joc del 21, amb una canasta normal, té una base de partida d'on des d'on tothom comença. Vale? I un dels, si són dos jugadors, un tira i encistella. Si encistella té 2 punts. Sí? Si encistella té 2 punts. Si torna... Si encistella pot tornar a tirar tantes vegades consecutives com encistella. D'acord? El tema és que quan tu encistelles per primera vegada tens 2 punts. Quan encistelles per segona, tercera, quarta i així endavant vegades consecutives, se suma només un punt. Per exemple, jo encistello, tinc 2 punts. Vale? Després, com encistellat, puc tornar a tirar. Si encistello, 1 punt. 3. Si encistello, 1 punt. 4. I així anant. Fins que fallo, i aquí ve la part important del 21, perquè el que no ho coneix, doncs, és molt evident. Si jo fallo i envio la pilota aquí, per exemple, l'altre jugador ha d'anar on la pilota arriba, agafar-la, i des del lloc on l'agafa no es pot acostar a l'encistellar. D'acord? Si encistello tinc 2 punts, si torno a la meva base i després puc tornar a tirar, quan es torna a tirar sempre és des de la base inicial. Doncs 3, 4, 5 fins a arribar a 21. D'acord? La gràcia, qui guanya és el primer que arriba a 21. La gràcia quina és? Que has d'explicar com calcular molt bé matemàticament. Perquè si, per exemple, jo vaig encertant i faig 20 punts, i després, del meu compte executiva, imagineu-vos que tinc 16 punts. L'altra persona falla el seu... L'altre competidor falla el seu tir, se'n va a la pilota por ahí, l'agafo i uns tiro per primera vegada en aquell joc. Doncs, i l'encistella de 18, passo a... Perdoneu, de 16 punts, passo a 18 punts. Vale? Perquè l'he encertat per primera vegada un cop que he recuperat la pilota. D'acord? Llavors, tinc 18 punts, me'n vaig a la base, puc tornar a tirar, encerto, en tinc 19.
Encerto, en tinc 20. I ara, atenció, tiro, fallo, i si fallo, perdo el torn. Em quedo 20 punts. Vale? L'altre company, l'altre jugador, juga, falla, i quan jo agafo la pilota, tinc 20 punts, i l'encistero, què passa? Com l'encistero per primera vegada, un cop que he recuperat la pilota, tinc 22 punts. Per tant, m'he passat un punt, d'acord? I segons com es juga el 21, haig d'arribar a aconseguir 31 punts. Vale? Així és com es juga el 21, podem fer una versió a casa senzilla, sobretot si no hi ha res que es pugui trencar pel voltant, perquè la veritat és que la pilota se'n va por ahí. Evidentment, no pots deixar la base, la cistera de la base separada d'un metre, perquè si no tothom encertarà. Bueno, depèn molt de l'edat, eh? Molt important adaptar l'edat. Jo tiro de genolls, hi ha gent que o s'entarà així, així, hi ha gent que tira, nens que han de tirar de peu, perquè si no, no encerta. Vale? Si algú té algun dubte amb el 21, després que ho connectem als micros, l'expliquem bé, que és un joc molt conegut, però no tothom el coneix. Vale? Com es juga les normes i tal. Molt bé. Doncs, vist això, ràpidament repassarem tot el que hem vist. Aquest document el vull passar a compartir en pantalla per la gent que té... Ara el penjaré també aquí, si ja em deixa, d'acord? Però per la gent que vol la gravació podrà veure això. A veure... Vale, sisplau, escriviu pel xat si esteu veient el document Word. Si veieu el document Word, poseu que sí. Si no es veu, doncs poseu que no. No es veu. Vale, doncs un momentet, a veure si em deixa. Comparteix pantalla. Un moment. Vale. Ara es veu? Pot ser que es vegi ara? Jo haig de sortir un moment ara del document. Sí, ara sí. Sí, vale. Ara veig que sí. Vale. Jo vaig entrar sortint del programa, perquè no em deixa fer les dues finestres al mateix temps. Sí, vale. Doncs aquí veiem. Aquí ho tindrem ara, li presentem aquí perquè ho vegi tothom. Gent que ama la pilota del 10, del 10 a l'1, perdoneu, o del número que sigui. Passe paret amb vot, passe paret en cistellar, passe paret en cistellar amb vot, votar, passe amb vot aplaudint, tot això ho hem mostrat, eh? Passe paret aplaudint, passe paret amb salt, passe paret estirats, quan estàvem estirats, que només pot aixecar el cap i una miqueta les espatlles. Passe paret estirats intercalant les mans, si la pilota és petita, si és gran no es pot. Passe paret amb mà raqueta, frontona amb la mà. Passe paret amb marraqueta, frontona amb la mà, amb diana, que jo he penjat una bossa, que pot ser, no sé, si és una pissarra o un pissarra no, perquè es podria fer malament amb la inèrcia, però no sé. Pot ser un tros de tela o alguna cosa on s'ha d'encertar. Passe paret amb volta, que era tan difícil. Passe paret amb volta, però l'últim encara més difícil, a mi no m'ha sortit cap cop, però jo poso moltes vegades aquest joc quan estic amb nens, també inclús a patis i a menjadors i coses així, perquè un sol cop. Fer-ho dos o tres cops consecutius em costa fins i tot a mi, que acabes marejat i tot amb altres voltes. Volta amb pilota al cap, i bueno, algunes pilotes pots posar-te-les al cap, aquesta no és el meu cas, a més amb el meu cap, llavors no funciona. Jocs de pistes a casa, el que hem dit, 5-10 papers, o 20, és la profe superllarga, també jo aconsello no cremar també aquests recursos, fer-los tots de cop, perquè tenen com 20 proves, i potser us dona per fer repartint d'alguna, sempre posant alguna nova, o us dona per fer 5 o 6 cops proves bastant originals. 5-10 papers amagats i fent llocs a la casa, missatges del tipus més un lloc on habitualment, o el que sigui, o fer una endevinalla, hi ha un quadre, menys, el amb el gos, etc. L'última on hi ha els pares. Però abans que el què, proves. Agafis la corda, faci 5-10 salts consecutius sense fallar. 10 abdominals o flexions, o les dues. Fes 10 salts d'anals com puguis. Corre pel passadís de càmera lenta, a peu coix.
Feu coix esquerre, feu coix dret, a quatre grapes, arrossegant, el marit toca el terra, important, si no, no té gràcia. Fent salts tan petits com puguis, així moïnos com molt ràpid, fent salts tan llargs com puguis. Que de tot això que veiem aquí també podem fer competicions, que ho fem en forma de gincama, però es pot dinamitzar de moltíssimes formes. Val? Porta la mare, el pare o l'avi un got d'aigua, no? O el gos, o a qui sigui, o el gatet. Fes-te al llit, amb l'esmile, o com vulgueu. Bota la pilota entre 3 i 20 cops. Estigues quiet fent d'estàtua, animal, professió, com a mínim un minut. Fes una postura de ioga un minut, fes 10 estiraments de cames, fes 10 estiraments de braços, fes 10 salts obrint cames i braços, que això cansa bastant, eh? Ja us ho dic, no ens passem ara 50 o així, perquè cansa bastant. Relleus i carrers del passadís tipus competició, si es vol. Diferents nivells de dificultat. Aquí hem vist obstacles, els cocodrils. Pot ser normal, o si passar-los normal, com si estiguessis passejant, a peu coix, amb peus junts. Val? Això també ho fa afegir. A peus junts, bé, cada un és una prova. En parella, si són dos, o un sobre l'altre, aquí hi ha moltes variants. Amb zig-zag, podem dinamitzar-ho tractant objectes. Vale? També els salts ajupits. També es poden fer competicions pel passadís sense cocodrils amb diferents formes. Vale? També saltant així, per exemple, i mirant quant tenen cada un o coses per l'estil. Altres jocs, passar pilota amb la raqueta d'una a l'altra així o amb cercle. En distintes de cercle és difícil. Vale? No, no és un joc fàcil. El triple salt per comparar cada dia fins on arribes o modo competició. Això ja cadascú com cregui convenient. També ja es pot fer amb carrerilla, es pot fer amb els conjunts, es pot fer pel coix per intentar adaptar els nivells. ¿Vale? O si no, simplement cadascú salta i cada 2 o 3 dies mirem fins on posem una marca i mirem fins on arribem cada dia. A veure si cada dia arribem una mica més lluny. I en cistellà, directament, botant 3 cops, això aquí una miqueta de bàsquet, o passant obstacles, pots posar els cocodrils i hem d'anar botant passant obstacles en cistellà, el que creieu. Val? Amb bases, és a dir, cada cop més lluny, o el joc del 21. Hem mostrat com fer-lo també. Vale? Molt bé. Fins aquí. És per possible rebre la documentació, la recomanació de l'art per cada joc. La documentació, és a dir, aquest document que hem presentat ara, l'enviaré, el penjaré de per aquí, si es pot, i si no, us el farem arribar, si no tenim la matrícula, us el farem arribar. Per edat, ho podria fer, perquè em portaria una miqueta de temps. És una miqueta com el que hem anat explicant en el seminari, que quedarà gravat. Insistim també que depèn molt. Són jocs per totes les edats i el tema és adaptar. Per això posem en cada joc que posem 10, 15, 20 proves que són adaptables a les edats. Fins i tot els jocs que són de passar, que és molt senzill, si poses a una distància de 5 metres no és tan fàcil per a nens inclús grans. Vale? Ara sí, si que ens hem passat una miqueta de temps, si algú vol posar el micro i fer alguna pregunta o algun comentari. A YouTube hi haurà els altres tallers? En principi sí, la idea és que sí. Sí, sí, s'ha penjat perfecte. Doncs aquí teniu el document, que això és l'important. Se m'ha ocurrido que para la gincama si pueden reforzar los hábitos de casa cada vez que se lo redirige a un lugar, por ejemplo, ¿dónde duermes cada día? ¿Cama? ¿Dónde te lavas las manos para ir a comer? Sí, eso es didáctico. Sí, sí, és superpedagògica, el joc de pistes, però sí, superpedagògic. El motiu del tema del joc d'avui era joc motriu, o esportiu, motriu més aviat, i llavors, però pots posar-hi la temàtica que vulguis. Va, us arribarà per mail, ens comenta la Maria, que arribarà per mail. Serà possible l'explicació dels jocs en el document? Bé, el document és una síntesi. En principi, si hem vist el seminari, el taller, i sobretot si, quan si ho necessiteu, està disponible a YouTube, doncs el podeu mirar en un moment. Vale? És una síntesi
que si hem vist el taller, doncs s'entén bastant bé, si no l'hem vist igual no, però si s'entén, si s'ha vist el taller s'entén bastant bé. Maria, doncs pengem nosaltres, penjo jo. Sí, acabem. Molt bé, doncs molta sort.